Sovint són els propis espanyols els primers que consideren que els catalans no són espanyols. Mireu, l'altre dia m'apareixia aquest vídeo per Twitter. T'estic dient la matrícula, 5. Señora, no le entiendo, tiene que hablarme en español. No és tan difícil. El 5 del número en castellà. 5. T'ho dic ¿Me a puede poc a decir poc. en español, señora? No, le entiendo. no t'ho puc dir en espanyol. Pots posar una mica d'atenció? 5. ¿Me habla en español, señora? No. Si no, no le entiendo. No et dona la gana d'entendre'm. 5. Señora, me dice en español, por favor. No t'ho dic en espanyol, t'ho dic en català perquè Señor, visc a por favor, Catalunya. hábleme en español para poder Un 5. No és tan difícil. Señora, 5. si me habla en español, No yo le li entiendo. parlo en espanyol, jo estic parlant en català perquè estic a Catalunya. Si estigués... Estamos en España, No, señora. Cataluña está dentro de España. Que tenga buenas tardes, señora. Molt bé, el policia. Un parell de catalans veuen com a la seva pròpia ciutat una senyora de fora els deixa tancats en un pàrquing pel simple fet de que estan parlant en la seva llengua. Una senyora que ha obtingut una feina a Catalunya i que diu que no entén ni els números, que clarament és mentida, perquè fixeu-vos com ràpidament respon amb un «Estamos en Espanya», quan la dona li diu que som a Catalunya i que té dret a fer servir el català. És a dir, que no es tracta d'incomprensió, sinó d'intolerància. Doncs bé, resulta que aquest vídeo, com podeu veure al text, va ser publicat per un compte espanyol que se'n fotia de la situació. És a dir, una senyora estrangera discrimina a dos espanyols que estan en territori espanyol i estan fent servir una llengua espanyola oficial reconeguda a la Constitució, i alguns espanyols, perquè no només és un, i si llegiu els comentaris veuríeu, defensa a la persona estrangera. Per què? Perquè es tracta de llengua catalana. És a dir, no consideren espanyol a qui parla català. I no ho dic jo, ho demostren les seves seccions. Com s'ha de sentir un català? Quina és la conclusió lògica a la que arriben molts catalans?